Avui anem a parlar de Jordi Vila i Vila, que està a les portes de la seva jubilació i Alzira deu de reconèixer públicament la seva trajectòria. La seva trajectòria com a funcionari en l'Ajuntament d'Alzira i un professional que durant dècades ha contribuït des de la discreció, el rigor i la responsabilitat al bon funcionament de la nostra administració local. L'any 2016, la Sindicatura de Comptes de la Comunitat Valenciana li va concedir al senyor Vila el 10è premi com a mestre racional per el seu treball. El seu treball estava destinat sobretot a l'endeutament i a les inversions en les haciendes locals valencianes. Un reconeixement que posa de manifest la seva preparació, el seu rigor i el seu profund coneixement de l'administració local, especialment de l'administració en hacienda del poble d'Alzira. Durant els anys que vaig estar en actiu en la política, especialment en la política municipal del meu poble d'Alzira, vaig tindre l'oportunitat de conèixer de prop a Jordi Vila, de conèixer la seva manera de treballar, i per això puc afirmar que des del coneixement personal tinc que dir que la seva pulcritud, professionalitat, independència i especialment la seva condició de bon servidor públic és algo que sempre quedarà en la memòria dels que han passat per l'Ajuntament d'Alzira. Jordi Vila és una d'aquestes persones que no busquen protagonisme ni reconeixements. Ha fet la seva feina cada dia en serietat, contribuint al rigor, a la transparència i sobretot a la correcta gestió dels recursos públics. Per això considere que l'Ajuntament d'Alzira, a través de la seva Junta de Portaveus, hauria, en aquest any 2026, d'iniciar els tràmits per a concedir-li la insígnia d'or de la ciutat, antes que se jubile, perquè està, com dia, a les portes de la jubilació. Perquè la insígnia d'or de la ciutat no sols és un reconeixement a un funcionari que arriba, com dia, a la jubilació, sinó com un homenatge a tota una trajectòria dedicada al servici públic del poble d'Alzira, perquè des de l'Ajuntament ha estat Jordi Vila treballant sempre per als alzirenys i, com dia, en rigor i en professionalitat. Dir que els homenatges també s'han de fer en vida i, sobretot, s'han de fer antes de que uno se jubile, perquè persones encara en actiu són els que millor saben valorar aquest tipus d'homenatges. Cal saber dir gràcies a qui, durant tants anys, molts anys, ha estat molt junt dels focus. Ha treballat perquè la nostra ciutat funcioni millor en la part econòmica. La insígnia d'or seria, en el cas de Jordi Vila, el reconeixement a una manera exemplar d'entendre el servici públic, perquè sempre l'ha entès en honestitat, en coneixement de responsabilitat i, sobretot, en el compromís de l'interès general. Alzira té moltes persones que han fet ciutat, però Jordi Vila ho ha fet des del treball municipal, amb discreció, com he dit anteriorment, però amb una aportació professional de gran valor. Per això crec que ha arribat el moment de que Alzira li diga públicament gràcies. Gràcies, Jordi. Gràcies per tants anys de servici a la nostra ciutat. Nosaltres, des de l'Associació de Comunicació Digital d'Alzira, en este vídeo volem també rendir-li un homenatge a este servidor públic, a Jordi Vila i Vila, perquè te ho mereixes, Jordi.